L'aventura d'aniversari de la Lali. Hi havia una vegada una nena que es deia Lali, que sempre estava jugant i rient. Cada dia que passava, aprenia coses noves i cada nit els seus braços i les seves cames es feien més i més llargs. Feia dies que, en secret, tots li preparaven la festa d'aniversari. I per fi el moment havia arribat. La Lali feia 4 anys! El matí havia estat molt divertit a escola i ara feia festa amb tota la família i els seus millors amics. Quan de sobte va sentir una veu que no coneixia. Hola, Lali. Moltes felicitats. Tu no em pots veure, però sóc amic teu. Sóc el teu Kenki. El meu què? Què és un Kenki? Ai, esclar, no m'he presentat. Jo sóc el teu Kenki. Cada nen en té un. Vaig néixer el mateix dia que tu. Per això avui també és el meu aniversari. I com és que no t'he vist mai? Els Kenkis vivim dins els somnis dels nens i només sortim quan passa alguna cosa molt grossa. Jo sempre veig tot el que fas i si tu em vols veure, només has de tancar els ulls. Aviam si tanco els ulls. Ai, sí! Sí que et veig! Ets petit i molt pelut, amb 2 potes curtetes i 2 ulls molt grans. Sí, sóc jo! He vingut a trobar-te perquè avui ha passat una cosa terrible. El pirata Rodamon m'ha robat el meu pastís d'aniversari. He vingut perquè m'ajudis a trobar-lo. Faries això per mi? Oh, això no és just! Que dolent aquest pirata! Compta amb mi i els meus amics. T'ajudarem a recuperar el teu pastís. Però, i com ho farem? No sabem on ha anat. M'ha deixat una nota estranya. Diu així: sempre seré al lloc oposat d'on seria un pirata primmirat. No sé què vol dir encara. Ja sé, podríem anar a veure la meva amiga, la princesa Savitri. Viu a la Índia i és molt sàvia. Ella ens ajudarà. Però la Índia està molt i molt i molt lluny. Això depèn de com hi vagis. I anirem en un tren molt especial. Si ens col·loquem un darrere l'altre, ens agafem per la cintura i cantem la cançó adequada, podrem anar on vulguem en pocs minuts. Voleu provar-ho? Esteu preparats? Tots agafats a la cintura? Doncs som-hi! Fem un tren entre tots, uns davant, altres darrere, tots a punt i preparats, que el viatge ha començat. Mans amunt, diem adeu, mans avall, i el so del tren farem.
i Turquia. No us deixeu pas l'equipatge, que a la Índia m'ha arribat. Mans amunt, diem adeu. Mans avall, i el so del tren farem. Xiu-xiu, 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 xiu. Bé, doncs ja hi som. Ràpid, En baixar del tren, tots van quedar embadalits. Aquell país era ple de colors i olors diferents. No s'assemblava gens a casa seva. Mentre caminaven pel carrer, només podien dir: Uau! hi havia homes amb turbants al cap que viatjaven sobre elefants en lloc de cotxes. Dones amb vestits de 1000 colors i càntirs sobre el cap. Uau! Vaques caminant lliurement amunt i avall pel carrer. I serps ballant al ritme d'unes flautes màgiques. Uau! És aquí, nens. Ja hem arribat. Aquest és el palau de... Oh! Davant els seus ulls hi havia un gran llac i al final d'aquest un immens palau amb columnes, estàtues i pedres precioses que brillaven sota el sol. És el palau sagrat de la princesa Savitri. Tu hauràs de parlar amb ella, Lali. La princesa parla d'una manera estranya, amb endevinalles i frases antigues. Però segur que us enteneu. Et deu estar esperant. Doncs jo aquesta nit m'he ficat dins els seus somnis i l'he avisada que vindries. Just quan travessaven les grans portes de fusta, una figura asseguda al fons de la sala digué amb veu dolça i ferma: t'estava esperant. Apropa't. Només els grans d'esperit sabran el que busquen. Digue'm, en què et puc ajudar? Princesa, vinc a demanar ajuda per trobar el pirata Rodamon. Ha robat el pastís d'aniversari del meu Kenki i li he promès ajudar-lo. Ha deixat una nota, veritat? I què hi diu? Diu, sempre seré al lloc oposat d'on seria un pirata primmirat. Que n'és entremaliat aquest pirata? La resposta està en les seves pròpies paraules. On és sempre un pirata quan fa de pirata? Al mar! Molt bé, i el mar sempre està mullat. Què és l'oposat de mullat? Sec! I quin és el lloc més sec del món? Al desert! Doncs allà és on heu d'anar. La meva catifa màgica us hi portarà volant. Una catifa voladora! Sí, ho és. Però el més important és saber com guanyar el pirata Rodamon. Els pirates són molt forts i tenen només 3 punts dèbils. 1. No suporten les pessigolles. 2. Odien les cançons de nens. I 3. Tenen pànic a les serps. Per això, si encerteu aquesta endevinalla, us donaré una de les meves serps per espantar-lo. Diu així: jo sóc d'or i ell és de plata. Quan ell surt a passejar, jo vaig a dormir a casa. Aviam, un és d'or, ella és de color plata...
mai no es troben... El sol i la lluna! Oh, segur que ja la sabies, va dir somrient la princesa. Ara aneu, que us queda molt camí. Comenceu buscant per Àfrica. Allà uns amics meus us rebran molt bé. Doncs vinga, posem a terra la catifa, ens asseiem tots al damunt, ens agafem fort i volem cap a... Cap a on, catifa? On dius? Genial! Anem a Kènia! I així van sortir tots volant per la porta de palau. Sota seu veien passar països, muntanyes i oceans. Saludaven les aus migratòries, travessaven núvols de cotó i tots pensaven en la gent i les coses tan curioses que havien vist a l'Índia. Quan de sobte... Havien aterrat fent un gran núvol de pols. Es van aixecar, es van expulsar la roba i quan el núvol va marxar van veure que eren davant d'una tribu. Oh, i per què ens mira tota aquesta gent? I per què tenen la pell tan fosca? I per què duen vestits de tants colors? I tants collars? Perquè són els habitants de Kènia. Per això són negres i tenen tan bon gust. Sembla que hem aterrat al bell mig del seu poble. Què els hi podem dir? Doncs potser... Hola! Jambo, benvinguts al nostre gran país. Som tribu de Maasai. Sempre cantar els nouvinguts. I vosaltres, ballar si voleu. A veure què passa ara. Això cada cop és més divertit. Després de cantar i ballar, tots van seure sota un gran arbre. I què fer a Kènia? Podem ajudar vosaltres?
Ens ha enviat la princesa Savitri per trobar el pirata Rodamont. Diu que ha de ser en un lloc molt i molt sec, com el desert. Aquí no veure cap pirata fa molts anys. Al desert del Sàhara tampoc. Però una vegada, fa molt de temps, pirates venir del mar i diu llegenda que Masai van guanyar amb plomes a la punta de les llances, fent pessigolles. Pessigolles, vols dir? Aleshores, potser ens podríeu donar una de les vostres plomes de pessigolles. Plomes d'estruç? Té, aquesta fa moltes pessigolles. Moltes gràcies, senyor Masai. Ara haurem de marxar volant a un altre desert, a veure si tenim sort. A quin podríem anar? Després del desert de gel, que està al Pol Sud, i després del Sàhara, el tercer més gran és el desert australià, molt lluny d'aquí. Però abans de marxar, veure el nostre país. Ja de nit, van enlairar-se en la catifa direcció a Austràlia. La Lali no podia deixar de pensar en tots aquells paisatges, en les girafes, els elefants, les zebres i tota aquella gent tan simpàtica. I quan menys ho esperaven, van aterrar just al pic d'una gran duna. Estava sortint el sol. Des d'allà podien veure el desert fins l'horitzó. Era com un mar de sorra. Les dunes eren les onades. Però què era aquell punt allà baix? Ei, què és allò que s'apropa? Sembla una persona. Deu ser un miratge. La calor del desert fa que es vegin coses que no són reals. Que no! Sembla un nen petit. Porta una cosa a les mans. Anem a parlar-hi. Quan van ser a pocs metres, van tenir una gran sorpresa. Si és un esquimal, que no viu en el gel. Hola, ets un esquimal? I què hi fas aquí? És una llarga història que avui no us podré explicar. El cas és que m'he perdut en aquest gran desert australià. I no m'agrada gens el desert. Sort que tinc el meu banjo i puc cantar per animar-me. Voleu sentir la meva última cançó? Sí! També podrem ballar-la? Ah, clar, fa així. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. Un esquimal perdut en el desert entonava cançons amb el seu banjo i somiava en el seu país, allà on ell era feliç. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. He vingut d'Alaska, dubi, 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 wah, wah, wah. Per això en aquest moment ho passo malament, degut a la calor i aquest fort vent. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. Tenia un iglú molt petitó, no hi havia mosquits, taranyines ni corcs. El cel era blau, les aigües també, ni gota de pols hi havia pel carrer. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. M'agrada el trineu, la foca i l'os, dubi, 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 wah, wah, wah. M'agrada menjar peix, vestir-me amb tot de peix, no vull veure més serps ni més camells. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, dum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum. Va. Que bonica! La cantaré quan arribi a casa. Oh, doncs em fa feliç que t'agradi, perquè aquest matí un pirata molt antipàtic m'ha escridassat des del seu vaixell i m'ha fet callar quan passava pel costat.
Un pirata? Un vaixell? Deu ser el pirata Rodamón. I on és? Té una cosa que és nostra. Cap allà. va dir l'esquimal, assenyalant amb el dit. Està entre dues grans dunes. Per això no el veiem ara. Ai, escolta, amic esquimal. Vols fer un canvi? Tu ens dones el teu banjo per molestar el pirata i nosaltres et donem la nostra catifa voladora per tornar al teu país. Una catifa voladora? Tornar a casa? Oh, res no em faria més feliç. Doncs fet. I així, amb el banjo sota el braç, la ploma de les pessigolles i la serp de la princesa, es van anar apropant al gran vaixell pirata, ancorat entre les dunes. Sembla que estan fent la migdiada. Sí, pugem per aquesta escala sense fer soroll. Està ben adormit. Digué el Kenki mentre li prenia l'espasa al pirata. Despertarà amb la cançó de l'esquimal. Sí, començo! Què passa? Quin horror! Aquesta cançó! Pareu, sisplau, pareu! Què voleu de mi? Volem el pastís d'aniversari que has robat. És meu ara. Avui també és el meu aniversari. Ah, sí? És teu! Doncs ara veuràs. I la Lali va treure la ploma dels Masai i va començar a fer pessigolles al pirata Rodamón, que reia i plorava a la vegada. Té, dolent! El malic, té! Sota els braços! Quin horror! Està bé. No aguanto més! Bé, aleshores ens donaràs el pastís? Això mai! Ens ha tocat un pirata ben tossut, eh? Doncs no tinc més remei que... Ah! Una serp! Una serp! Ah, cames, ajudeu-me! Maleïts nens! Un dia tornaré! Com corre aquest pirata? Ja quasi no el veig. Sí, i s'ha deixat el vaixell. El meu pastís deu ser a la cuina. Doncs tornarem en el vaixell pirata, que a casa encara hem de cantar l'aniversari feliç i bufar les espelmes. Dit i fet, tots junts van hissar les veles i van navegar sobre onades de sorra fins al final del desert. Van creuar l'oceà per mar i van lliscar entre núvols fins a entrar per la finestra de l'habitació. Ja som a casa! Ui, com la mama vegi aquest vaixell aquí, es posarà les mans al cap. No et preocupis, me l'emporto ara mateix. Ens veurem en somnis i si un dia em necessites, crida'm i vindré a ajudar-te. Així ho faré! Fins aquesta nit, amic Kenki! I just quan la Lali va entrar al menjador, els llums es van apagar i tots van començar a cantar una cançó molt especial mentre es portaven el pastís cap a taula. Et saludo amb la mà, et saludo amb la mà, et saludo amb la mà, perquè et vull felicitar i et cantem moltes felicitats, moltes felicitats, moltes felicitats, perquè avui fas un any més. I et saludo amb el peu, i et saludo amb el peu, et saludo amb el peu, perquè et vull felicitar i et cantem moltes felicitats, moltes felicitats, moltes felicitats, perquè avui fas un any més. Et saludo amb el cap, et saludo amb el cap, et saludo amb el cap, perquè et vull felicitar i et cantem moltes felicitats, moltes felicitats, moltes felicitats,
perquè avui fas un any més. I et saludo amb el cor, et saludo amb el cor, et saludo amb el cor, perquè et vull felicitar i et cantem moltes felicitats, moltes felicitats, moltes felicitats, perquè avui fas un any més. I ara saludarem amb totes les parts del cos, cada cop més de pressa. Et saludo amb la mà, et saludo amb el peu, et saludo amb el cul, perquè et vull felicitar. I et saludo amb el cap, et saludo amb el dit, et saludo amb el cor, perquè et vull felicitar. I et cantem moltes felicitats, moltes felicitats, moltes felicitats, perquè avui fas un any més. I la Lali va bufar les espelmes desitjant no oblidar mai aquesta aventura d'aniversari. Havia conegut tants llocs i gent diferent, havia vist tantes coses boniques, però potser que ho expliqués quan fos més gran. Ara ningú no es creuria ni una paraula. I ja que el pastís hem recuperat, aquesta Lali rondalla s'ha acabat. Hola,